Nit electrosonora al Castell de Flix. Al llarg dels dies 3 i 4 d'agost es desenvoluparà una activitat musical sonora i visual singular al Castell de Flix, a Cadonventura i al Cinema de la Unió Social. Patrimoni històric, cultural, paisatge i creació artística es donaran la mà per articular durant el vespre i la nit del dissabte dia 3, a l'interior del castell, una performance sonora de Matías Giuliani i dos instal·lacions sonores, una d'Anki Toner i l'altra de Beatriz Lorenzo. També a l'interior del castell, durant la mateixa nit, podrem gaudir d'un espai de visionat de vídeos de l'arxiu d'OVNI, Observatori de Vídeo No Identificat. A Cadonventura, durant els 2 dies, es disposarà una instal·lació musical electroacústica amb vídeo que estarà acompanyada d'una instal·lació de ceràmica realitzada per l'artista multidisciplinar de Riba-roja, Adrià Cid. Durant el vespre i la nit del dissabte dia 3 transcorreran músiques i vídeos diversos en un marc incomparable com és la posta de sol al Castell de Flix. Durant 7 hores, des de les 7 de la tarda i fins 2:15 de la matinada, tindrà lloc una experiència que fa dialogar i confrontar la música electrònica acadèmica amb la música electrònica popular més experimental i amb actuacions instrumentals i electroacústiques en directe de Joan Baigés, Cristian Eloi, Tomonari Igaki, Vicent Fibla, O2 Ensemble, Alfons Guiu amb l'Escola de Música de Flix o Alejandro Castillo, entre d'altres. El diumenge dia 4 a les 6 de la tarda al Cinema de la Unió Social es projectarà la pel·lícula de cine mut de l'any 1929, Dies de joventut, del director i realitzador de cinema japonès Yasuhiro Ozu. En primícia a Flix es presentarà una versió de la pel·lícula amb música electroacústica del compositor Alberto Carretero. La nit electrosonora al castell reivindica l'ús del patrimoni cultural i històric de Flix com un espai viu i actual, així com l'ús lúdic del nostre entorn natural com un espai per al goig estètic. Patrocinadors: Bar L'Escala, Cervesa Artesanal Lo Gambusí i Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura, Serveis Territorials de les Terres de l'Ebre.